A les 5:30 de la matinada ha irromput així, amb el suport d'un helicòpter i de cans ensinistrats, el dispositiu de la Guàrdia Civil al poblat de Sant Banya. Encara no havia sortit el sol i més d'un centenar d'agents de la Benemèrita, alguns d'ells venguts expressament des de la península, iniciaven la que ha estat la major operació contra el tràfic de drogues dels darrers anys duit a terme a les illes. Els escorcolls que s'han realitzat aquí al poblat de Sant Banya no han estat els únics que s'han fet en el marc d'aquesta operació contra el narcotràfic. En total han estat una quarantena a diferents punts de l'illa de Mallorca. Un situat a poc més d'un quilòmetre de Sant Banya, al carrer de Judit del Coll d'en Rabassa. Aquí la Guàrdia Civil i funcionaris de l'Agència Tributària han escorcollat aquesta finca de 3 plantes durant tot el dematí. En aquesta ocasió ha decomissat 2 televisors de gran polzada i una quantitat important de material utilitzat per al cultiu de marihuana, com ara aquests fertilitzants i ventiladors. Com aquest, també hi ha hagut escorcolls a altres punts de l'illa, com Alcúdia, i a punts concrets del municipi de Palma, com a Saranjassa, Son Gotleu o Escamp Rodó. Escorcolls que s'han allargat durant hores. Aquesta macrooperació contra el tràfic de drogues continua oberta i, tot i que ja n'hi ha hagut, es desconeix de moment el nombre exacte de detenguts.